passen benvinguts a Reto Passion 66. Estem així per viure una nova edició d'aquest concurs tan divertit, i en aquesta ocasió tenim festes, un tema molt important així en el coll. I per a defendre l'altre bando de la creu tenim a l'ambaixador cristià, a Ricard Sant. Molt bé, benvingut, Ricard. Com estàs? Gràcies, molt bé, moltes gràcies. I per a defendre el de la mitja lluna tenim a l'ambaixador moro, a Javier Gisbert. Val? I bueno, mos falta una de les persones més entranyables d'ací de pàgina 66, que el tenim ahí i crec que està contant caragol. No, Paco? Vols vindre per ací i dir-me el que estàs fent? A veure, Paco. Com estàs? Ricard, què tal? Com va la cosa, ara? Jordiet, molt bé. Xavi, anem, veurem, o jo, què tal tot? Ei, que bonico, eh? Ha organitzat això xulíssim, eh? Molt bé, fantàstic. Ja queda no res, eh? Mos queda ja... Estem ja a portes. Recte final, ja, eh? Fem això, bueno, ho has explicat, Jordi, eh? Comencem amb les preguntetes primer, vale? Us fem unes preguntes, molta temàtica ambaixadora, ja, eh? Que és el vostre, vale? Vale, anem a passar primer allí. Bueno, jo crec que està bé començar un poquet per un bloc de preguntes, no? Com solíem fer en este Reto Passion, especial festa. Festa, bueno, pues bueno, també no anava a ser unes preguntes. Hem volgut mantenir el tema deportiu perquè és un poquet l'origen del deport, no? Però, clar, una festera, no? Una edició festera. Entonces, a veure, vosaltres fa poc vau estar fent un treball enorme amb molta gent, juntament amb molta gent, el tema dels ambaixadors. Una exposició que ha estat en el MAC, vale? Entonces, el que han fet ha sigut un poquet relacionar les dues coses, vale? A veure què tal vos pareix. Anem a veure. Anem a començar. Pues, per exemple, l'Alcoyano. Parlem de l'Alcoyano, sempre la base de l'Alcoyano. José Jordá Barcelleta, Eduardo Barrios, el Moro, el Gat Montes, Agustín Sánchez Boli. Hi ha molts jugadors de futbol, la majoria tenen molts apel·latius, malnoms, com sol considerar-se. Bé, doncs jo, en el llistat d'ambaixadors, que m'ho passat, que era un llistat tremendo, xulíssim, hi havia dos malnoms, que a mi em van agradar molt. Voldria que m'exposàreu. A veure, suposo que és molt fàcil, jo sé que vosaltres... No ho sé. Però bueno, a veure si poseu els dos malnoms d'aixòs tan xulos que hi havia, aixòs apodos tan xulos. Tinc uno, l'altre. Sí. Molt bé, ahí fent... Jo, les dades que tinc són del llistat que em vau passar a vosaltres, eh? Me caig la mà, no em coincideixen, però bueno, jo crec que almenys un puntet sí, un punt sí. El Pintoret, ell era un, el Pintoret, fantàstic, Vicente Pérez Bosch, el Pintoret. I l'altre que jo tinc és Enrique Moltó Abad, el Paraullero. Ell se mos ha fallat. No passa res, no passa res. Jo havia posat un altre, Vicent Bou, que era Capeta. Capeta, vale. Vicent Bou era Bouet. Bouet i Capeta. Vale, Bouet, vale, perfecte. Després de la primera pregunta, deixa 2-1, però m'ha quedat un poquiu el dubte. Xavi, explica-me molt ràpid com és el tema de Bouet i Capeta. Bouet i Capeta tenien dos companyies de teatre, la companyia Bou i la companyia Capeta. Però Capeta no era fester ni ambaixador. Ah, vale, ara està clarit, entonces, perfecte, molt bé. Ja tenim la primera pregunta, anem 2-1, anem a la segona, anem a veure. Seguim en l'Alcoyano, per suposat, i l'any de fundació és l'any 1929. Precisament aquest any celebrem el 85 aniversari de l'Alcoyano. Eixe any, en 1929, han comentat abans, Enrique Moltó Abad, el paraullero, era ambaixador. Però és que, casualitat, ell va ser ambaixador moro i també cristià. Han hagut el nom d'altres quatre ambaixadors que també han sigut cristians i moro. Uno d'ells el tenim molt a proper. Entonces, voldria que em diguéreu dos noms d'aixòs ambaixadors que han sigut cristià i al mateix temps, bueno, al mateix temps, no? En una tradició de les festes, mort. Quants noms ha fet? En un parell estarien bé. Jo per el llistat en tinc dos. Uno està molt a prop, però eixe és un poquet de comodí. Eixe és de comodí, sí? Vas a utilitzar el comodí del públic. Perquè si no me s'enfada, si no me s'enfada. Te s'enfada, eh? A veure, perfecte, ho ensenyem ahir a la càmera. Sí, molt bé. A veure, Pastor i Quereda, perfecte, sí. Antonio Quereda, Poveda i Enrique Pastor Carbonell, molt bé, perfecte.
y tú también, que hereda. Y a hereda y a la mía, Juan Jerez. Bueno, a mí perdí algo. Qué bala, qué bala. Ya comences. Ya comences. Has visto, ya estoy ya el pique, ya estoy el pique. Exacte, ¿no? Bueno, Javi, va a ser de todos, va a ser Cristian Moro. Un gran player y el único superviviente que puedo contar. Vaya que sí, es de mes un famoso Morland. Molt bé, perfecte. I ja la tercera pregunta en la que acabem este bloc de preguntes seria, seguint per supost en el Alcoyano, una persona a la que jo li tinc molt apreci com és Manolo Cano, que va ser el massatgista de l'Alcoyano moltíssims anys, més de 30, una persona emblemàtica del club. I casualitat, eixe, més o menys, eixe període també va haver una persona que va estar com a ambaixador Moro, però vamos, de l'any 74 al 2002 en concret, ¿vale? Digueu-me el nom, per favor, d'aquesta persona, que és molt fàcil, i qui va ser el que va tindre enfront, qui va ser l'ambaixador cristià que va estar en ell. Aquestes també són molt fàcils. Ahí sí que ho aconseguireu. Molt bé. I la persona, especialment, va haver un parèntesis en uno, però bueno, sobretot, exacte, exacte, molt bé. Eso es, perfecte, molt bé. Perfecte, ho ensenyem, Xavi. Tenim ahí a Paco Marín, perfecte, i enfront que va tindre a Salomón San Juan. Sí, i a Miquel Martí. I a Miquel Martí, perfecte. I a Ramon Mico. I a Ramon Mico també, sí? Bé. Ostres. A mi m'has de donar un punt més. Això no ho sabia jo, ara m'has pillat a mi. Ramon Mico del 82 al 85. De Ramon Mico va ser de 82 al 85. Entre Miquel Martí i Salomón San Juan va estar Ramon Mico. També, vale, perfecte. O sigui que Paco va tindre els tres. Hi ha que veure com defenses cristianets. I en seguida, com va repar a casa, no? Vale, vale, perfecte, d'acuerdo. Pues entonces, bueno, hem acabat un poquillo en el puntet més eixe que respecte al que havies perdut al principi, vale? Per tant, estem empatats. Molt mal. És que juguen a casa, és que és cristià, els cristians juguen a casa. Molt mal, molt mal, no pareix gent bé. Tu no estàs d'acord, no? Gent, ni dieta. Parlarem ahir un poquet en el comitè organitzador, no? Bueno. Molt bé, perfecte. Bueno, jo crec que una volta un poquet aquesta part de preguntes, anem en seguida a la part de la primera prova un poquet, que és molt divertida, que és el futbolí, no és una prova clàssica, vale? Anem ahir en Jordi, que està esperant. Empates entre Moros i Cristians, 6-6, la puntuació està tot molt igualat. Així tenim el Ricard. Com anem, Ricard, de futbolí? De futbolí anem fatal. Fatal? Molt millor les preguntes. Sí? Sabem què? Com anem? De futbolí, sabem o no? De meravella, com tot el que fem és Moros, què per ara? Bueno, doncs esperem, van 6-6, qui fa dos gols guanya, no n'hi ha més. És el primer misteri, el futbolí tots sabem jugar o no? Així que, Ricard, com vull gravar, eh? Mira, el primer gol, el primer gol. Ricard, 1-0 guanyen els cristians, eh? Xer, avisa. Un gol del mig, eh? Avisa. Javier. I ja vindrà per aquí, deixa-la. És que si no em marcarà també. És l'espera ahí, és l'espera ahí darrere. Tu penses que fa alguna rota també? Això té una banda de mort, això és mortal, eh? Això és una marxa, és cert, eh? Ja te la tinc. Són malos, de veritat. Segon, pal i gol. Gol de Ricard Sant, dos, el segon. Se l'emporten els cristians, eh? Se l'emporten els cristians. Què t'ha aparegut? Tu eres el que sabies, no? No vaig a contestar-te a d'això. Bueno, doncs ara anem a les preguntes que per ells que ahir sí que m'ho sé donar, això. Jo crec que sí, però millor. Vale, anem. Bueno, està clar que Ricard ahir se ha notat ahir la muñequeta, com ha jugat ahir. La veritat és que no ha jugat massa, però són fluixets els morros d'espanya. No hi ha molta opció, eh? És un trampós. Està, ja, antes de les preguntes ja també ha tret un punt. És un trampós, sí, sempre fa igual. T'ha fet ahir un fora de joc claríssim, eh? Però bé, bé, perfecte, un gol en fora de joc. Anem a veure, segon bloc de preguntes. Anem a veure, Trofeu Filades, vale? Trofeu Filades és la versió esportiva de l'enfrontament dels bandos, les ambaixades és a nivell dialèctic i el Trofeu Filades a nivell esportiu. A veure, el Trofeu Filades són 10 modalitats en total. Entonces, bueno, pues totes les modalitats, futbol, sala, bàsquet, petanca, bueno, diverses modalitats. A veure, versions de l'ambaixada. També són diverses versions de les ambaixades en l'any 88, que és un any en concret. Moltes versions van ser i per què? Eixe any 88, a veure, explica'm-nos. Diu, són dos números. Bueno, i un per què, que també és un altre número. Vale.
Perfecte. Ahí, estuvo apuntant, molt bé. I el per què? Vale, perfecte. No, el bitxer era fàcil, això està guai, molt bé. Ho ensenyem, a veure, primer, Xavi, perfecte. 5 versions. 5 versions, el 150 aniversari de l'edició impresa de les primeres ambaixades. Perfecte, fantàstic, i tu també. Clar, jo també, si ell ha posat el mateix que jo perquè se m'ho ha copiat. Realment, tens que posar la pissarreta ahí, la medalleta. Molt bé, va ser l'any del 150 aniversari de la primera edició. 3 d'elles editades per la llibreria Llorenç, una per la impremta Victòria i una per als gràfics, vale? L'any 88. Altre de poc, anem al de poc. José Luis Pérez Fallà, va ser un dels futbolistes internacionals més famós que va tindre la nostra ciutat, més important. Va jugar al Real Madrid, a l'Atlètic Madrid, sí, el president de la federació. Hasta ara Jordi Molina, que està en el Betis, no s'havia pogut arribar a un jugador estar en primera divisió com va estar José Luis Pérez Fallà. Un altre Fallà, molt destacat, dins de l'edició d'Envaixades. Fallà, en quines denominacions? Això és difícil, eh? Perquè és l'apellido Fallà com a, diguem, via de comunicació, però en tres denominacions diferents. Més o menys, a veure, com podem dir? Vale. A veure, recordem les tres. Una impremta, està clar que és una impremta. Impremta Fallà, impremta Fallà, impremta Fallà. Recordem com eren les denominacions? Vale, perfecte, esteu ahí. Ajuda. Molt bé. Gràcies per dir. Ho has dit, així és que ho has tornat encara més fàcil, Ricard. Una que no se'n recordava, és dir, la viuda, i mira, ja, Xavi, seguida. Vale, perfecte. Falta uno, eh? No te'n recordes, Ricard? A veure, tirem. Xavi, ja estem. Vaja por a fallar. Això no val, que trampa. Sí que és trampor, eh? És trampor, és que tu què cries? Tenies tu raó, a veure, ensenya'm, per favor, ahí a la càmera. A veure, diem, hijos. Uno he posat hijos, viuda, sí, de Fallà, i impremta Fallà. Exacte, bueno, impremta Fallà, Antonio Fallà. Però bueno, A veure, ja has posat per Antonio Fallà, hijos, viuda e hijos d'Antonio Fallà, i impremta Fallà. I impremta Fallà. Vale, perfecte, vale. Pues bé, perfecte, pues estan els tres acceptats. Molt bé, molt bé. Pues ahí, com han sigut els dos, perfecte. Pues seguim l'empat. Sol és que el futbolín està donant aquest punt de ventatge, vale? Entonces, acabem en l'última pregunta i ens quedaria una proveta encara d'habilitat, però bueno, anem a veure. Hem dit una de les impremtes molt importants que va ser la Victòria, vale? Entonces, la Victòria és el que es busca en l'esport. Sempre la Victòria, també en les ambaixades, també en això, però sobretot en l'esport. Anem a veure, quantes voltes la impremta Victòria, és una altra xifra, quantes voltes la impremta Victòria ha imprès les ambaixades? Un número, molt fàcil. Veure, bueno, molt fàcil si ho sabem, però bueno, quantes voltes, perquè hi ha unes que són en períodes de temps. O sigui, realment el que estem parlant és els tres períodes de temps, o sigui, els períodes de temps en els que ha fet la impressió d'ambaixades, la impremta Victòria. Vale? Vale. Vale. Això és, molt bé. Perfecte. I una tercera, exacte, això tres edicions. Vale. Ai, a veure, espera, comencem aquesta volta per el senyor Ricard. Us he posat 1940-45, 1960, 1967 i 1980. Exacte, perfecte. Jo per mi que m'ha mirat, eh? Jo crec que la pinxa... Que barbaritat, com si li ho confiar, igual, imagina't. És que això és increïble. Ho ha clavat, el tio, eh? La victòria de qui és? Però ha guanyat, el bando cristià, vamos. Eixes són les xifres. El Xavi, no? No hi ha ningú tipus d'això. Mos ha deixat al·lucinats. Tu estàs solidari amb ell. Jo, per mi, que antes no m'han xerrat, eh? Això de que siguin cristià. Ell sempre busca la victòria, la busca. No la trobarà mai. El pobre, no? El que tenen el moro, eh? Vull dir, però... Prens, que t'has equivocat. Bueno, així n'és tot, el que anem a fer, anem a donar-li 2 punts a l'última prova i així, si aconseguides tu guanyar, encara empatarien, vale? Fem això, porta-hi 2 punts de ventatge, però si guanyes l'última prova, empatem. I així no queda en tables, vale? Anem a intentar-ho. Anem a intentar. Has de jugar una mà sola. Fem una mà a l'esquena, no? Molt bé, anem a passar a aquesta última prova amb tot, vale? Vale, perfecte, estarà. Última prova, així, en Reto Passion 66, guanya el bàndol cristià, guanya 10 a 8. Bé, no? Bueno, de moment bé. Falta l'última prova, perquè ja passa.
Javier, ¿tenen expectativa de remuntar o com ho tenim això? Per supost, això està guanyaria. Bueno, anem a explicar a la gent que es tracta del joc de xapes, que ja l'han fet a tres voltes en, així en l'Sport Passion. Bueno, primer tirarà Ricard, per això de que va guanyant, per dos punts d'avantatge. Llançarà una primera vegada, després li tocarà el torn a Javier. Llançarà, després l'altra volta a Ricard i després l'altra volta a Javier. Dir que si se'n passem i se'n eixim allà a l'abismo, val? Descalificats, vale. Val? El que queda mal guanya. És a dir, n'hi ha que apurar, jugar-se-la. Vale. Sí, moros, què? Guanyarem això? Com sempre, guanyarem de matí. Però ni ja veurem. Ja veurem, ja veurem. Bueno, doncs deixem, li deixem espai a Ricard. Va. Javier, tirem una miqueta més per allà. Vinga, Ricard, ànim. Uf! Oh! Li s'ha anat a Ricard. Si se n'anava fora, Ricard, mira quina cara que ha passat. No, que volia donar-li avantatge. Pues ja l'avantatge ja la té, no? No. Bueno, Javier, fem la prova, no? Almenys n'hi ha que tirar i a veure, jugar-se-la un poquet, no? La divertir, ja... Clar, és que ja el tenim, és que... Jo no tinc que arriesgar res, no. Per aquí, el segon tir, ja, és que Ricard, ara ja s'han quedat, o sigui... Mira, ja tenim el guanyador d'esta prova de Champions. La victòria, sí, la victòria, no? Ha quedat en empat, no? Col·les de Cristian, ja sortirem en l'ambaixada i ja veurem què passa, perquè tampoc ja... Jo crec que està més que clar, eh? Bueno, com sempre, guanyarem moros. Però n'hi haurà que viure-ho, no? Que és el bo de tot això. Jo penso que en guany guanyaré més moros. És el tinc convençut. La moral no es perd. Això ho diu tots els anys. I no passa mai. Però jo crec que l'important n'hi haurà que viure-ho, no? Que és el moment que, sí, especial que els dos teniu en aquest moment. Allí, bueno, esperem, com sabem que tot el any esteu amb nosaltres i per si guany a gaudir de l'ambaixada. Un any més, no? I per supost esperem a tots els alcoyans. Ai, ai. Bueno, mireu, per aquí també despedir-se, eh? Ja estic així. Per aquí t'ho passa el micro. Ei, moltíssimes gràcies a tots, eh? Per estar així, heu estat així fantàstics. Jo crec que també hem apropat un poquet del món de l'ambaixada, no? Hem conegut allà alguns detallets, l'exposició aquella tan magnífica que vau muntar. I, bueno, gràcies a Mauro, per supost, gràcies a Sport Passion, jo crec que m'ha estat un ratet molt agradable, sí. I en festes tenim que visitar Sport Passion. Les dues coses, les ambaixades i Sport Passion. Exacte, les dues puestes, molt bé, Xavi. Sobretot que has participat del bando cristià, i això te sap. Sí, sí, la veritat que no és un bon objectiu, eh? Té raó. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Ens despedim. Ens despedim. Va, Xavi, adéu a tots. Adéu.